Companyia Esportiva jugarà la final autonòmica de la Copa Federació contra el Mallorca B. Els de Dani Moris varen classificar després d'eliminar el Llosetense de tercera a la tanda de penals. El partit havia acabat 0-0 com a l'anada. Com dèiem, la penya s'enfrontarà al Mallorca B. El filial vermell va empatar a 1 ahir a Son Bibiloni contra el Poblense. Capellà va fer el gol dels vermells i Diego va empatar pels poblers. Els mallorquinistes varen fer bo. L'1-2 aconseguit a Sa Pobla. El guanyador del Penya Mallorca B passarà a la fase nacional.